Imatges com les que acabeu de veure repeteixen cada vegada que neva intensament a Andorra, fins i tot a les parròquies baixes com Sant Julià de Lòria. Avui precisament som aquí, on es troba l'Institut d'Estudis Andorrans, per explicar-vos com s'estudia la predicció de les nevades. Hem anat fins al SEMMA per veure la Laura, que treballa amb els models meteorològics que s'utilitzen per fer la predicció del temps. L'objectiu d'aquesta línia de recerca és mirar que els mapes del temps obtinguts siguin el més precisos possible, ja que gràcies a ells podrem conèixer com són les nevades a Andorra i això ens permetrà poder estar-hi preparats. Cal tenir present, però, que la complexitat del terreny en un país de muntanya com Andorra dificulta l'elaboració d'aquests mapes. Una de les limitacions dels models meteorològics és l'escala o la resolució amb què es treballa, que no és prou alta per representar l'orografia o el relleu de la zona. Per exemple, els Pirineus es veurien amb els cims més baixos i els fons de vall més elevats. Això el que faria és que certs processos meteorològics no siguin ben capturats pels models, com per exemple acumulacions d'aire fred en el fons de vall que farien baixar la cota de neu més del previst. En aquests dos gràfics, per exemple, podem veure com en millorar la resolució també es millora la representació del relleu. Una forta nevada pot comportar importants pèrdues econòmiques, ja sigui per les complicacions en el trànsit, el tancament de carreteres i pistes d'esquí o les evacuacions i els confinaments de la població a causa d'un alt risc d'allaus. A Andorra, les nevades es produeixen majoritàriament al terç nord del país, degut a l'orografia del territori. Si ens imaginem que aquesta maqueta representa Andorra, quan normalment les masses d'aire fredes i el vent prové del nord es troben amb un obstacle, que són les muntanyes que tenim al nord del Principat, i davant d'aquestes muntanyes, aquest obstacle, tenim diferents situacions meteorològiques i depenen bàsicament de tres factors. La primera és la velocitat i la direcció del vent en com arriba, la segona és l'orientació de les valls de les muntanyes i l'alçada d'aquests cims, i la tercera seria l'estabilitat que té ja present a l'atmosfera. Per exemple, si el vent és dèbil i hi ha molta estabilitat, que no poden créixer les nuvolades, les nevades es restringiran al terç nord del Principat. En canvi, si el vent s'intensifica i disminueix l'estabilitat, que poden créixer aquestes nuvolades, llavors la massa d'aire pot superar l'obstacle i arribar fins al sud del país, afectant Sant Julià, per exemple. Si a més això hi afegim que aquesta massa d'aire conté molta humitat, aquestes nevades s'intensificaran i podran acumular gruixos importants fins i tot en el fons de vall. Aquests darrers hiverns, Andorra ha viscut episodis de grans nevades que han dificultat la mobilitat al territori i han obligat puntualment a tancar estacions d'esquí per poder desencadenar artificialment les allaus que amenaçaven els seus accessos rodats i algunes pistes d'esquí. Fins i tot, en diverses ocasions, es va haver de procedir a evacuar els habitants de certes poblacions davant l'elevat risc d'allaus, i econòmicament, les diferents corporacions van haver de multiplicar esforços per fer front a les reiterades tasques de treta de la neu, de les voreres, aparcaments i carreteres. Sovint, després de les nevades, el vent s'intensifica i transporta la neu recent caiguda, donant la sensació que continua nevant i aquesta neu pot arribar fins i tot al fons de vall, quan en realitat és neu transportada dels cims. Aquest fenomen és el tord i a les nostres valls també es coneix com borrufa. Cal tenir present aquest fenomen perquè quan es practica activitats de muntanya disminueix notablement la visibilitat i també intensifica la sensació de fred. La neu és un tresor per a Andorra i ens ajuda a desenvolupar la nostra activitat econòmica, però si neva en excés pot ser contraproduent. I és per això que cal aprofundir en els models de predicció del temps que fa el SEMMA de l'Institut d'Estudis Andorrans. Sabrem com seran aquestes nevades i estarem preparats.